advertisement. Vaig estar molts de dies dubtant sobre quin intercomunicador em comprava, sobretot a partir del moment que vaig anar a comprar-me el casco nou, un Nolan N100, que ja us faré també, ja us faré la descripció del casc, però anava entusiasmat en que aquest casc ja porta, està preparat per posar-hi un intercomunicador de la casa Nolan. El que passa que la meva sorpresa doncs, va ser quan vaig veure el preu. Vull dir, no sé si són 300 o 400 euracos per un intercomunicador que, sincerament, penso que no val la pena. Vaig estar mirant diferents opcions al mercat, ja sabem que Cardo és el que se té que portar, perquè si no portes Cardo, bla, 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 bla. Bueno, al final jo, buscant entre foros i opinions, em vaig decidir, doncs mira, em vaig decidir per aquests. Val? Els EGAs Q7. Vale? Vaig comprar el combo, els vaig comprar directament per Amazon, vull dir que també us deixaré un enllaç de compra, vale? Però sí que us haig de dir que va ser una grata sorpresa. El combo ara està, els dos, 123 euros. La veritat que la construcció és sòlida, vull dir, es veuen, veus? Es veuen perfectes, se sincronitzen a la primera, es veuen molt ben acabats, de qualitat, vull dir que amb aquest aspecte cap queixa, i el funcionament, que és el que em feia més por, perquè havia llegit de tot. Mireu, si fas una bona instal·lació, perquè jo penso que és el secret, instal·lar bé els auriculars que ja et porten bé amb els parxes, amb el cablejat, absolutament amb tot, amb una bona instal·lació se senten perfectes. Jo amb la meva companya anem de viatge i se senten perfectes. Quan no se senten, heu de comptar que jo porto una moto naked, una Suzuki GSX 1400, que no té cap mena de protecció, i a partir de 140 km per hora fa soroll de tot, i si alguna vegada puntualment vas a 140 o més, doncs, bueno, has de cridar, però se senten. Però per sota de 140 se senten perfectes, perfectes. Inclús tenen, amb aquest botonet d'aquí, la funció de ràdio. I la veritat, no hi ha cap problema. Vàrem anar a fer la Transpirenaica fa poc, entre muntanyes i rutes de 8 hores, la bateria aguanta perfectament, sense cap mena de problema. Per tant, és un producte que recomano al 100%. I no me vingueu amb hòsties, no, perquè Cardo porta els altaveus JBL, deixa't estar, que dintre el cas no fa falta cap altaveu JBL. 125 euros, posem-hi per fer-ho rodó, i teniu un combo de dos intercomunicadors que van de collons. La veritat, venen ben presentats, amb la seva caixa, i és que no tinc cap queixa d'ells. Ja t'he dit, l'única queixa és que n'han tostat, costa de sentir. Això jo em fa l'efecte que passarà amb uns EGAs o amb uns altres. Per tant, per mi la decisió està clara. No val la pena gastar-se més de 200 pavos en un combo d'intercomunicadors, i aquests donen molt bon resultat. Per tant, si me voleu deixar en els comentaris alguna pregunta sobre algun dubte que tingueu, us els deixaré encantat, però ja us he dit que és una molt bona opció. No tingueu por comprar aquests intercomunicadors, perquè van de collons. Vale? Pues res, avui m'ha agradat compartir-vos aquest gadget, que a més et canvia la manera de viatjar en moto en paquet. El fet de poder parlar o escoltar música és fantàstic. I res, com sempre, si us ve de gust donar suport al contingut en català, sisplau, feu un m'agrada, campaneta, i us subscrigueu al canal per continuar fent vídeos d'aquest tipus, i a la descripció us deixo
totes les dades i l'enllaç de compra d'aquests. Jo no hi guanyo res, vull dir, us deixo l'enllaç de compra de l'Amazon i ja us espavilareu, i gràcies per seguir-me i pel suport que esteu donant al canal, de veritat que estic molt content. Salut i quilòmetres!